ara és moment d'anar fins a la segona gala del Circ de Girona, que es va celebrar el passat dissabte, i fins a la tercera trobada de malabaristes, equilibristes i artistes de Circ de Girona, que es va celebrar diumenge. Un any més, els dos actes han estat organitzats per Contaminando Sonrisas i l'Associació Cultural d'Equilibrisme i Malabars. Doncs aquesta trobada és una trobada de malabaristes, equilibristes i artistes de circ, amb l'objectiu de visibilitzar una mica el circ a Girona i treure'l al carrer i fer que tothom pugui ser-ne partícip, tothom pugui participar, aprendre i disfrutar d'una jornada de circ. I els organitzadors i els que imparteixen tallers són de Girona, però llavors comptem amb la col·laboració de gent de tot arreu. Com podeu veure, molt d'èxit, sobretot públic familiar, és a dir, públic de la ciutat, que té ganes de participar en activitats com aquestes, d'aprendre què és el circ i disfrutar del circ. Hi ha diverses zones, hi ha una zona d'aeris, una zona de Croàcia, una zona de slackline, una zona de malabars, que això anirà passant durant tot el dia, conjuntament amb la música i la barra i el menjar. I llavors hi ha un taller d'acroyoga, que està passant ara mateix al matí. També hi haurà un taller de post-art i un torneig de bolimaza a la tarda. Ja fa 3 anys que fem la trobada, que coincideix amb la Gala de Circ Internacional de l'Elefant d'Or, una mica reivindicant... durant aquests dies la ciutat, en principi, es torna una ciutat de circ i per nosaltres creiem que aquesta visió és poc completa. Com he dit abans, els artistes que presenta el Festival Internacional d'Or són molt internacionals, és a dir, que no són ni de Girona, ni de Catalunya, ni d'Espanya. Llavors nosaltres volíem fer-ho una mica per tothom, que tothom pogués sentir el que és el circ, com ja hem dit, és una mica l'objectiu de la trobada, experimentar-ho, jugar, aprendre amb el circ, que creiem que és una cosa transformadora, és una cosa social. Ahir vam fer la segona gala de circ de Girona, la vam fer al Canal, a Salt, és la segona vegada que ho fem. La primera va ser un èxit i vam voler repetir la fórmula. Aquest cop ja ens hem consolidat com a col·lectiu, que l'any passat va ser precisament això el que va fer néixer la voluntat de crear aquest col·lectiu, i volem reivindicar una mica el circ que hi ha a Girona, el que es fa a Girona per artistes de Girona, i donar-hi una mica la veu aquí, perquè moltes vegades ens trobem que es dona visibilitat a molt el circ exterior i fins i tot el circ que es fa aquí a Girona té molt de projecció internacional, però poca aquí. Llavors, el nostre objectiu és que a la ciutat es pugui veure, el que es fa a tota la província, perquè parlem de nivell de província. L'any passat només en van fer un i es va emplenar de seguida, es va quedar gent a fora, va ser una llàstima, per això aquest any hem volgut fer dos passes, amb la voluntat de que arribi a més gent. Jo faig un número amb un boli i una cullera. El meu número és circ, però també és dansa, i és poesia i és teatre. És una... Jo anomeno transdisciplinar, ja que barreja disciplines d'una manera, diguéssim que intento juntar-ho sense que cap predomini per sobre de les altres. A mi m'agrada el circ perquè és una eina que transmet molt emocions viscerals. Treballa molt amb el risc, amb la incertesa, amb l'equilibri, i és algo molt humà. Tots estem sempre equilibrant-nos constantment entre caure o no caure, no? I és algo que el circ treballa molt. El circ a Catalunya ara mateix crec que està molt bé de salut. Bàsicament tenim la PSC, que és una entitat que ajunta molts professionals de circ de Catalunya, que està fent molt bona feina. A Barcelona i als voltants de Barcelona hi ha molt de circ. És un dels punts més calents de tot Espanya pel que fa a circ, i a nivell europeu també és molt important. Diguéssim que és un lloc on hi va molta gent de tota Europa a entrenar, i a la central de circ està molt bé. També tenim mercats estratègics i fires que són molt importants, Fira de la Bisbal, Fira Tàrrega, Trapezi de Reus, i en aquest sentit funciona molt bé. Sí que Catalunya està creixent cada vegada més, hi ha escoles. Nosaltres una mica la reivindicació és que a Girona i a la província no hi ha res. Llavors sí que ara hi ha molts espais d'entrenament arreu del territori, però a la província de Girona no hi ha cap espai d'entrenament. Llavors una mica és la nostra voluntat és aprofitar aquesta energia de circ que hi ha a Catalunya, que és latent i que és real,
i expandir-la una mica per tot el territori, concretament en el nostre Girona. El circ és cultura perquè és una art escènica, és molt important com qualsevol de totes les altres arts, que puguin estar sobre d'un escenari, a peu del carrer, a les escoles, allà on sigui més necessari, amb col·lectius desfavorits. És un circ que pot ser social. Veiem una labor importantíssima del circ, per exemple, en accions humanitàries, en territoris en conflicte. I això és cultura. És cultura perquè transforma, perquè fa evolucionar la societat, fa que es plantegin preguntes, fa vibrar la gent i fa que, en certa manera, alguna cosa canvia en nosaltres quan participem, quan vivim i quan gaudim del circ.